Són les 20 hores, pràcticament la 1 de la matinada a l'Everest, nit tancada a l'Himalaya. Hola, com esteu? Dilluns 26 de juny de 2023, últim programa del mes i 7 dies des de l'anterior. 7 dies en els que han passat un fum de coses de les que no ens donarà temps a parlar en el poc menys de 3/4 d'hora de companyia que vos farem. Temps que reduirem, com sempre, a alguna notícia estúpida. Per donar conversa a Victòria, la nostra estimada i argentinitzada tècnica, parlarem de cuina amb el grandíssim xef Víctor Mercader i de meitat programa en avant connectarem en directe des de l'estudi principal de Ràdio La Marina amb tota una autoritat en l'esport que més triomfa a 40 minuts d'avió de l'aeroport del Prat durant els mesos d'estiu. Un esport molt complet que es practica a l'aire lliure i que combina velocitat, alçada i una elevada dosi d'alcohol en sang. Si amb aquesta sinopsi encara no heu arribat a endevinar de què parlem, espereu tan sols uns minuts. Escolteu totes les tonteries que tenim per dir-vos relacionades amb notícies de mitjana actualitat, anoteu la recepta que es prepararà el nostre estimat Víctor i, a continuació, sortireu de dubtes. En cas de que sigueu persones joves addictes a la immediatesa, que s'informen per TikTok i que no poden retindre més de dues premisses perquè la tercera ja han oblidat la primera, canvieu d'emissora i busqueu el podcast demà. Aneu al minut 22 i adoneu-vos de com de curs sou, si és que era evident. Això és Ràdio La Marina, són Victòria Posadas posant ordre des del tauler i Ignacio Conor jugant-se la feina. Això és Himalaya, comencem. Lance botellas al mar, las encontrarás. A veces quieres gente alrededor y no están. Abans d'entrar en matèria, però obrirem el bloc de notes del mòbil per posar sobre la taula els temes més rellevants a criteri exclusiu nostre, per introduir la pregunta del programa. Ja hem entrat oficialment en l'estiu i amb aquest canvi d'estació arriben notícies que ens han donat gran alegria, com aquesta que llegíem a diferents mitjans. Final de les trucades comercials a partir del 29 de juny. I és que aquest mateix dijous surt la nova llei de telecomunicacions que prohibirà les trucades comercials que no hagin estat... Pareix que sona el nostre telèfon prehistòric. Sí? Hola? Hola, com està? Com li va tot? Molt bé. Qui és? Són les 8, veritat que te gana? Sí, però qui és? I no li interessa un joc de paelles? No. No, No parli més. Per preu d'un joc, 2. Però com ha aconseguit vostè aquest telèfon? Home, estic quasi trucant. No m'interessa. Adéu. Fins ara calia prendre la iniciativa i apuntar-se a això que diuen llista Robinson, que sempre m'ha paregut algo més fals que les peticions... Hòstia, una altra vegada. Qui és? Hola? Hola. Sí, qui és? No li interessa. El mateix d'abans. No li interessa un joc de ganivets? No vull un joc de ganivets. Estic treballant, estic fent un programa de ràdio. Són boníssims. Per preu d'un 4. Però si són les 8 i 6 minuts, però vostè no tindria que estar en la família. Per preu d'un 4. Pengem. Pengem. 10.000 firmes. És que això de la llista Robinson a mi em sembla com lo del Change.org, 10.000 firmes per salvar el Ártico o lo que sigui que... Això ja comença a ser... Qui és? Sí, hola? Hola, soc el mateix d'abans. Se l'he vist pintat amargat. No vol un gis extender? Un què? Un allargador de pilila? No vull un allargador de pilila, ni un joc de sartens, ni un joc de ganivets. Sisplau, deixi'm seguir el programa. Sí que ho necessita tot. No ho vull, pengem, adeu, pengem. En fi, mira, passo, la pregunta. Què és el pitjor que t'han tractat vendre, Victoria? ¿Qué es lo peor que me quisieron vender? Sí. Ya cortamos. Gracias por recolgar. Una vez me quisieron vender un espejo retrovisor con cámara para el auto. ¿Un espejo retrovisor con cámara? Con cámara, claro, como para ver quién me chocaba de atrás. Una estupidez, esas. Pero si ya lo ves, es un espejo retrovisor, ya es claro, pero tenía ya una cámara el espejo retrovisor que filmaba toda la parte de atrás del auto. Una estupidez. ¿Y lo compraste? No, claro que no. Gràcies, Victòria. A mi el pitjor que m'han tractat de vendre ha sigut que Ciutadans era un partit de centre. Canviem ara de sintonia
I és que la setmana passada es va donar un dels majors desplegaments de rescat que es recorden en alta mar. Si heu passat la setmana passada en un búnquer sense connexió a internet, us reptem a endevinar la resposta correcta. Pot ser que foren 70 persones migrants demanant auxili des d'un vaixell a la deriva front les costes de Líbia o un entrellave grup relativament aventurer, però principalment multimilionari, de penya que s'ha fotut en un submarí semiartesà comandat per un comandament de PC de l'any 2005 a visitar les restes del Titanic. Si heu cregut que era l'opció A, encara sou persones meravelloses que creuen en la bondat de l'ésser humà, pel que us direm que sí, efectivament era l'A, i guardarem un segon de silenci per donar-vos temps a canviar d'emissora. És que el submarí es controlava amb el comandament Logitech que usava jo per jugar a l'Age of Empires a l'ordinador. És que és fortíssim. Que el trasto havia passat les mateixes revisions que les atraccions estes de braços mecànics que pugen i baixen de la fira, que venen de Polònia, que apreten els tornillos amb la mà i les aguanten a sobre de tacos de fusta per nivellar-les. Que James Cameron, el director precisament del Titanic, havia baixat 33 vegades a veure el transatlàntic en un submarí amb aquesta pinta. No sé si l'estem veient per aquí. És que mireu quantes coses fan falta per baixar tanta profunditat. Tot ple de cables, catxarros, vàlvules i demés. I esta gent pretenia fer-ho amb això que veureu. Mirem el Titan, com era. És que és una llauna de sardines amb 2 pantalles i un comandament. És que és molt fort. I compte, que no ens estem rient, perquè ja ens ha quedat clar que este tema ha traçat la línia dels límits de l'humor per baix del nivell del mar, quedant per fi delimitats tant a nivell terrestre com a nivell submarí de la següent forma. Podem veure els límits de l'humor, concretament entre 20 i menys 4.000 metres. Tot el que es fa aquí és humor blanc. En fi, seguim amb el tema Vissal perquè de veres lamentem profundament el final dels esdeveniments, i és que, tot i que el dimecres els equips de rescat indicaven que estaven detectant sorolls en la zona on està el Titanic, han acabat assegurant que el submarí va implosionar el mateix dia que començava la immersió. Aquesta notícia deixava les famílies devastades. Ho veiem amb el fill d'un dels multimilionaris que durant les tasques de rescat feia aquestes publicacions a Facebook. Tenim aquí com estava patint, com estava, en fi, patint pel seu pare. Ve a dir en anglès que, bueno, pot parèixer de mal gust, però el que la seva família haguera volgut és que disfrutés d'un concert de Blink 182 en lloc de, en fi, de pensar en com el cap del seu pare està implosionant en directe. En fi, quan ens hem enterat de la història hem volgut anar directament a la font, a parlar directament amb aquesta persona. Em sembla que el tenim en directe. Brian, ¿estás ahí, Brian? Hola, hello. Ei, què tal, Brian? Què tal, com estàs? Ibiza, festa. Sí, no? Què tal el concert? ¿Con qué, bitch? Concert, no sé. Sí, el concert que vas ficar al Facebook de Blink 182 mentre el teu pare agonitzava baix del mar. No, això és fals. No. El que vaig fer va ser posar senta't damunt de la meva cara, li vaig comentar a una noia d'OnlyFans això, i la gent es va enfadar. A Twitter, a gent gilipolles, no? Nosaltres volíem que el senyor morira. Era una persona desagradable. Era un mal pare de l'hòstia. I a més, entre nosaltres era molt ric i ara estic gaudint de l'herència. Sí, vostè estava disfrutant perquè, en fi, perquè anava a heretar. Perquè què? Perquè anava a heretar. Exactament, és el que volíem tots. O sigui, el meu pare, que en glòria estiga, tenia una pasta de l'hòstia, no? I mira que el vam intentar matar a voltes. El vam portar a Marte quasi, a fer escalada complicadíssima. I no havia manera, El vam portar un tren de rodalies de la Renfe com si palmava allí, però ni res. I al final gràcies al submarí va palmar. Hòstia, què li pareix això que deia la notícia de que a partir d'ara els noms de les persones, entre ells el seu pare, que van implosionar al costat del Titanic, entraran part de les víctimes del Titanic i sortiran als museus i als llibres d'història i tot això? Que sortiguen un espaci pels nassos, no? A mi me la pela mentre rebi l'herència. Escolti, paguen royalties per això? No. I'm going to call to my lawyer. Pues vinga, no, pensem ja que no volem problemes. No volem problemes. Així que directament passarem a acabar de transicionar de Yellow Submarine a Tinc fam de tu amb Víctor. Vaig trobar-me una destral a dins l'armari. Em vaig excitar, desitjar
desitjava veure sang i li vaig clavar enmig del cor. No va poder ni cridar, per sorpresa la vaig agafar. Vaig veure amb la seva sang. Hola, Víctor, estàs per ahí? Molt bones, Ignacio, com estem? Molt bé, i tu? Què m'has de contar? A veure. Bueno, res, aquí passant les festes del poble. Ah, sí, són festes? Sí, Sant Juli i Sant Pere. Ah, llavors no... Dos sants en lloc d'un? Dos. Tremendo. I damunt, mira, pa fer l'incís graciós, Sí? diré que mon pare és Sant Joan, Sí? i quan va néixer mon tio, pues, ma abuela no se li va ocorrir res més, que li va dir, mira, si un és Joan, pues l'altre Pere, i ja està. I així no són los dos patrons. Entonces a la família sempre teniu festa doble. Sí, el doble de gasto. A veure, bueno, home, això, la felicitat no té límit de gasto. A veure, Víctor, què tinc fam? Prepara'm alguna cosa ja. Pues bueno, pues com estos dies ja en calor i tot això, la majoria de gent està per fora també i no li ha vist cuinar, és una recepta fàcil, ràpida i està boníssima. Vinga, va, el què? I són los tequeños. Tequeños? Tequeños, segur que l'hauràs provat milions de vegades. Sí. Sobretot, tenen la sort de viure a aquesta gran ciutat. Sí, bueno, és que literalment no pots caminar 2 carrers sense trobar-te un veneçolà o un equatorià o un qualsevol tipus de restaurant amb tequeños. Ja, aquí a Vinaros hi ha molt poca cosa, hi ha algun xino i la gent lo mira malament perquè sempre diuen que són brutxos, o sigui que... Bueno, però si un xino fan tequeños, jo de tu reclamaria, Home, és un xino que compra a Mercadona, o sigui que... Estic segur que els restauradors del teu poble estaran molt contents en les teves declaracions, Víctor. Exactament. Vinga, va, anem a fer uns tequeños. Pues bé, los tequeños és una recepteta que costa una miqueta d'elaborar, però jo tinc la meva variació més sana, més ràpida, que se pot fer molt més fàcil. Pues bueno, lo que necessitarem és molt simple, una massa de pizza ja prefeta, i després utilitzarem formatge fresc, o jo sempre utilitzo el provolone, que és el que millor me surt. Perfecte. I clar, ja que fas los tequeños, ho tens que sucar en alguna cosa. I evidentment. I llavors una salsa que és la cosa més viciosa que arriba a bé és la salsa Big Mac, la del McDonald's, la típica. Sí, mira que van començar aquesta secció dient no, prepararem coses sanes, que es puguen fer ràpid, i portem unes setmanetes, fill, tremendes, Home, però és que les coses bones també se poden fer ràpides i se poden fer healthy. Sí, ja veig, ja. M'estàs parlant aquí de salsa Big Mac. Pues bé, per fer la salsa Big Mac ens faran falta 6 cullerades de maionesa, 3 cullerades de mostassa, 5 pepinillos tallaets, trossets menudets, una cullerada de pimentó dolç, mitja cullerada de ceba en pols, mitja cullerada d'all en pols i per finalitzar una cullerada de vinagre. Vale. Pues bé, és tan simple com el següent. Agafarem i tallarem el formatge en la forma del tequeño, más o menos. I llavors agafarem la massa de pizza, la estendrem i la tallarem en tiretes, perquè ja saps que els tequeños van enrotlladets. Llavors agafarem i en una miqueta de paciència enrotllarem tots els tequeños, que no costa molt. I ja per finalitzar agafarem i la ficarem o al forn o en el meu cas a l'air fryer, que queda de lujo. Esta era la part sana, ¿no? La de ficar a la air fryer. Claro, claro. En compte de fregir, pues no és una frigidora d'aire, pues ja està, ja és fregit igual, no? I ja per finalitzar la salseta, pues agafarem i mesclarem tots els ingredients. Mesclarem la maionesa, la mostassa, los pepinillos i després ficarem totes les espècies juntes, ho agregarem, anirem mesclant tot i per finalitzar ficarem la culleradeta. Quines espècies? M'ho has dit això? Sí, ja t'ho havia dit. No m'escoltes, Ignacio, no m'escoltes. No, tenim un clar problema de comunicació. I compta'm, què feu al poble aquest teu ara festes? Val la pena anar o què? Pues bueno, ja fa relativament poc van ser les eleccions d'aquí a l'Ajuntament. L'antic govern ens havia promès l'oro i el moro, com a que ficarien moltes coses, com la carpa jove a la platja, la qual no s'ha ficat, com un mesón de la tapa en condicions, el qual pràcticament ha sigut pèssim. Però bueno, llevat de tot això, pues... Mira, la setmana que ve, per exemple, este fin de setmana ve búhos.
és un acte que cal mencionar. Bueno, però Buos va a tots els pobles absolutament de Catalunya i part dels del País Valencià. Tampoc és algo tan meritori. Pa Vinaròs sí. Si tu mires l'historial de concerts que tenim, l'últim bo que recordo, potser, bo per dir d'alguna manera, te podria dir Fran Perea, o sea que... Fran Perea, i l'últim bon concert a Vinaròs. Terribles declaracions. En fi, acabem esta entrevista demanant a l'Ajuntament de Vinaròs una mica de millor programació cultural. Et sembla? Que se gasten los dinerets. Que se gasten els quartos. Pues moltes gràcies, Víctor. Ens veiem la setmana vinent. Perfecte, Ignacio. Una abraçada. Vinga, adéu. Una abraçada. Avui, estimades i estimats, és un dia important. Portem 19 programes i per així han passat autèntiques bèsties pardes de molts esports que la gent no sol mirar per televisió. Curling, apnea, molt de moda ara amb el tema submarí, curses de muntanya, escacs, capoeira o la Kings League. Hem parlat, com dèiem, amb primeres espases, protagonistes, gent que viu l'esport en primera persona fins el dia d'avui. Amb nosaltres hi haurà, podríem dir, un estudiós d'un esport pràcticament endèmic d'aquest constructe polític que ens venen com les Balears, que torna cada estiu com els melanomes i la sangria barata. Un cronista. Feina de tradició centenària a Mallorca, que comença amb l'encàrrec del Consell del Regne de Mallorca a Joan Baptista Vinimelis, allà pel segle XVI. I des d'aquell moment, la feina de deixar plasmat el que passa en aquesta eclèctica illa ha anat recaient i evolucionant a través dels il·lustres personatges que l'han exercit. Ja no es fa manuscrits, ara tot queda registrat en fils de Twitter que ressegueixen l'actualitat d'aquesta pràctica que avui presentem. El fútbol es un deporte que inventaron los ingleses, juegan 11 contra 11 y siempre gana Alemania, va dir Lineker. I per això, jo ho va dir en castellà, imagino, perquè així ho tenia escrit. I per això els anglesos van decidir venjar-se, crear un nou esport i anar a practicar-lo durant l'estiu. Davant de quants més alemanys, millor. Parlem, estava dient que a les 8:22 ho sabríeu, i he complit la meva paraula, parlem, com ja haureu imaginat, de balconing. Un esport que han inventat els anglesos on sempre guanya el politraumatisme. I amb nosaltres, @votquevot a Twitter o el que és el mateix, Federació Balear de Balconing. Tot guiri que ve a votar a casa nostra cau a les nostres classificacions darwinísticament turismofòbics. Benvingut a Himalaya, president @votquevota. Bon vespre, com estem? Molt bé, què t'ha paregut la intro? Magnífica. Sí? La veritat, que és el que utilitzarem per definir-nos a partir d'ara. Com a cronistes de l'illa de Mallorca. Com ha anat Sant Joan? Ha sigut profitós? Bueno, n'hi ha hagut un i a més anglès, que és el que tothom estava esperant. Home, estava preguntant per tu, president. Ara anàvem a pels salts. Bueno. Ja és igual. És igual. Val, perfecte. Llavors ha hagut un i ha sigut anglès, el que podria ser el més tradicional que pot haver. Clar, és que molta gent com que fa una mica de broma. No, és que si no és anglès no se pot considerar estiu. Sí. És que, a més, coincidint en el solstici d'estiu, així que perfecte. Hi ha gent que considera que l'estiu comença amb l'anunci d'Estrella d'Am, sobretot per així per Catalunya, però una merda. L'estiu comença amb el primer guiri que cau des d'un balcó. Com sorgeix la idea? És una que t'han preguntat en alguna ocasió, però que sempre m'agrada escoltar. Sí, també. Bé, això neix una mica com el que fa el testimoni d'una pàgina de Facebook que va començar a fer broma d'això l'any 2019 i com que vam agafar relleu perquè sí que va deixar caure de fer una lliga i donar punts i una mica això, vam veure que això se podia fer seriosament i se podia fer bé. En què et bases per fer la taula classificatòria? O sigui, quin és el sistema de puntatges per si algú està escoltant i està flipant de conèixer ara @votquevota? Bé, hem tornat un sistema de punts on, en tots els casos que surten ferits és un punt i morts són 2 punts. I llavors, en cas d'empat, se miren els pisos que han caigut, com un acumulat, com un pis a veraix. El concepte pis a veraix m'encanta. Dèiem que sempre guanyen els anglesos, però enguany poca broma amb Itàlia. Anem a ficar aquí la primera imatge de la classificació de la temporada. Han començat molt fort els italians, no?
Sorprenentment, sí. De fet, 2 casos, no sé si van ser els primers de tots, ara no ho record, però bé, que aquí a Itàlia, com a molt, feia un cas a l'any, si és que arribava, i han començat fortíssims. Sí, no, és, pizza, lambrusco i balcòning, que és una combinació que de moment encara no havíem vist venir. Però bé, és que és això, el balcòning que és imprevisible i te pots esperar qualsevol cosa. Per això és el millor esport del món, com a mínim en estiu. Quan veiem la classificació... Quan veiem la classificació general, l'absoluta, sorprèn que Espanya va en tercera posició, amb un percentatge baixíssim de morts, a més. Van els espanyols menys drogats a fer turisme a Mallorca? Menys drogats no, però crec que amb una mica més de coneixement de causa, perquè el balcònic és una cosa que són bastant conscients que existeix. O sigui, ho fan per... O sigui, és allò de soy espanyola que quieres que te gane i han decidit ficar-se en el tema del balcònic? Sí, vull dir, aquí els espanyols d'altres comunitats autònomes que venen aquí a fer de vacances són igual de hooligans que qualsevol altra nacionalitat que vengui. Vull dir, són uns guiris més. O sigui, quan arriben a l'aeroport, a PMI, es transformen. Completament. Pensa que molts són estudiants de 8 anys que venen a fer aquí fi de curs i venen a desmadrar-se com a lo gran sense pagues per primera vegada. Obliden que són d'Oviedo i de repente estan saltant des d'un tercer pis en Camp Picafort. És que és venir a Mallorca a Eivissa també i convertir-se en hooligans. No sé si és una aura que només tenen les Balears. Jo mira que he anat molt a Mallorca i Eivissa especialment per feina, i jo fins i tot quan llogava el cotxe havia algo que em cremava per dins que deia, si no fora perquè vaig a treballar, jo esta nit no tornava a casa. Això només passa amb els que venen de fora, no? Sí, és una cosa... És una cosa increïble, i mira que soc del País Valencià, que és el més prop en línia recta que es pot estar. En fi, seguim una mica amb la taula classificatòria. Colòmbia i Equador, així per comentar països llatinoamericans, tenen un únic salt registrat amb 5 i 4 pisos respectivament sense mort. Val? I Venezuela, en canvi, té un salt des d'un primer amb resultat de mort. O sigui, no caldria premiar d'alguna forma els salts de més pisos sense mort, perquè lo de Venezuela també és terrible, és lamentable. Clar, al final és com... Què volen premiar més, la qualitat o la quantitat? Perquè... bona... Com aquell holandès que va caure d'un 8 pis, jo és que a aquest ja li entregava la medalla d'or. Clar. Sobre el seu ataúd, perquè se va matar, però li entregava. Al final també dius, vale, és que només n'hi ha hagut... Bé, de Països Baixos n'hi va haver 2. O sigui, si vols premiar més que se matin de més altura i de forma més espectacular, o que se matin en massa. Clar, o sigui, i llavors, què premiem? Perquè és el fet que es matin en massa, entenc. Al final vam haver de fer meditar una mica de com puntuar. Vull dir, si donar, com s'havia suggerit molt de fets, anar a lo fàcil i anar 3 punts per mort i un per ferit. A lo millor vam dir, anem a mirar, així un estudi ràpid i tonto, de quina altura mitjana se maten els ferits i de quina altura mitjana se maten els morts. Sí. I al final la ràtio és pràcticament 2-1. Per tant, 2 punts per mort, un punt per ferit i llavors pisos per desempatar, perquè molt, sobretot a la zona baixa de la classificació, potser només hi ha un vot en tot l'estiu i has de... Sí, és com a les Olimpiades, que pot ser en el medallero està, jo què sé, està Surinam, que no sé si existeix com a país encara, amb un or i escala la posició 10, per exemple, del medaller, perquè és un or i val més, i té que valdre més. Val més que una plata. Clar, evidentment. La qüestió, però el fet de premiar d'alguna forma els salts amb més pisos sense mort també anima el guiri a tornar-ho a provar. Diu, escolta... Si està molt loco, sí. És que si salto d'un 5è i me'n duc 3 punts, igual a la pròxima prova d'un 6è. Que al final és això, vull dir, dins un punt que s'endú, en el cas d'empat va per davant tots aquells altres que se maten, que només queden ferits d'un segon o d'un primer. L'any 2018 es va fer una campanya de prevenció contra el balcòning. La pregunta és, per què? El que no deia és que volien prevenir.
Què volien prevenir? Si volen votar, votaran igual. No els pots aturar de cap manera. Exacte. De fet, el govern balear l'any passat també va fer una mica de campanya, no sé si conjuntament, perquè el govern anglès també en va fer una, que era una tava de stick with your mates, de que no quedin tots sols a fer cap gilipollada. I també que l'any 2000, no sé si el 18 o el 19, també que hi va haver una campanya d'una particular que és la nòvia d'un anglès que s'havia matat. Sí. Home, per fer una campanya per queixant-se de que l'altura de les baranes d'aquí, dels hotels d'aquí, era massa baixa. És que amb això jo et puc contar una anècdota. Jo mateix et deia que jo he viatjat molt a Mallorca, també he vist, et deia. No em sento orgullós perquè he anat sempre com a cap d'obra fent hotels i coses perquè la gent de Mallorca i Eivissa visquin pitjor del que ja es toca viure. I en un hotel que estàvem fent a Calvià, era per la zona de Peguera, vam ficar els balcons a metre 10 i quan va arribar l'amo de l'hotel ens va dir que què fèiem, que a metre 10 era molt fàcil saltar, que s'havien de ficar de metre 50. Jo estava flipant, o sigui, era una cosa que deia, però què diu, senyor? Sí, i jo una vegada vaig mesurar de que meva després de tot això i, cony, 70 centímetres, i no m'he matat mai, vull dir, al final no et s'altura de la barana. Bueno, clar, això es porta a la següent pregunta. No vull ser, sisplau, si ens està escoltant algun anglès jo què sé, de Londres mateix. Són mig subnormals aquesta gent? Perquè és una cosa que no arribo a entendre. És que mira, també de fet, un estudi que vam... Bé, estudi, ja li dic estudi, però al final s'han fet dos gràfics en Excel. De veure una mica relativitzar per número de casos, perquè sí que es va que hi ha molt d'anglesos perquè venen molt d'anglesos. Clar. Però si mires casos de balconing per número de turistes, els anglesos com que dupliquen la segona nacionalitat. Vull dir, que sí que pot ser una qüestió de quantitat, però també és una qüestió de... Sí, la cultura seva de votar més que... És cultura, és un fet cultural, no pots dir-lo això perquè... Sí, com que sortia com a més de 1,6 casos de balconing per cada milió de turistes, per cada milió, França en 0,7, vull dir, menys de la meitat. Ostres, entre cada milió de turistes podem garantir que com a mínim n'hi ha pràcticament 2 anglesos que salten al buit. Mínim 1 o 2, sí. Mínim 1 o 2. I clar, compte que cada estiu d'anglesos vendran, ara t'ho dic de memòria, però vendran uns 4, 5, 6 milions. Clar. Això són molts casos. Clar, i això, els anglesos no són els turistes que més venen aquí venen més alemanys. Sí. Però clar, alemanys són dels que més bé se comporten mirant aquestes dades relatives. Sí. I alemanys només 0,4 per cada milió. Uau. Això em porta una pregunta, que és el balconing el submarí de visitar el Titanic dels pobres? Sí, perquè al final el turista que tenim aquí és un turista low cost, tot inclòs, alcohol de garrafón... Sí, no? Sí, no és que vingui un turisme molt... Que també n'hi ha, també hi ha alemanys, suecs, suïssos que estan comprant tots els xalets de Mallorca. Sí. Vull dir, tenim els 2 tipus de turisme, el que un crida molt més atenció, l'altre és molt més silenciós. L'estiu passat vaig estar, direm estiu, setembre passat, vaig anar a Mallorca perquè m'avelia anar no per feina, sinó per estiuejar, i m'avelia molt anar a festes de Sóller, per exemple. I un dia vaig dir, mira, vaig a agafar el cotxe i vaig a pegar-me una volta per Magaluf, perquè jo vull saber... en primera persona. Clar, jo vull veure en primera persona això, perquè és una cosa que vaig durar un total de 10 minuts al carrer i vaig marxar corrent. Tal qual. Sí, és que és molt... Ara no te sabia dir un adjectiu per molt esperpèntic. No, esperpèntic és precisament l'adjectiu que estava pensant. En fi, anem a la classificació per equips, si et sembla, que jo li he dit classificació per equips, no les nacionalitats, sinó als llocs de salt. Val? Per municipis. Sí. Trobem a Palma en primera posició. Sorpresa o creus que pot aguantar fins final de temporada? Palma pot aguantar perfectament, perquè dins Palma hi ha gran part de lo que és Serenal, que és l'altre nucli turístic, que és la competència de Magaluf. Diguem que Serenal és el Magaluf dels alemanys. Jo creia que seria Camp Pastilla, no sé per què. També, vull dir, tot el que és platja de Palma, tot allò és zona alemana, així que
allò li va sumant punts. També que Palma té molts hotels i al final va guanyant per quantitat. I en la classificació per constructors, que seria l'equivalent a illes, trobem a l'illa d'Eivissa en primera posició. També sorpresa o creus que també aguantarà fins final? Gens sorpresa. De fet, a Eivissa sent com a lo millor 5, 6, 7 vegades, no sé exactament, més petita que Mallorca en població, li aguanta perfectament empatada en casos de balcòning, la majoria d'anys. Uau. A Eivissa, en proporció, a Eivissa és molt pitjor a nivell de balcòning. Sí que tothom té la imatge de Magaluf, però segons quines zones d'Eivissa també no queden enrere. És cert que a Sóller són tant animals que fan balcòning sense necessitat de drogues ni alcohol, per diversió? A Sóller? Sí, és que és algo que em va sobtar. Quan vaig estar allà, tinc coneguts i amics a Sóller i són la gent més cafre sortint de festa que he conegut mai. Hòstia, això no en tenia constància. Mira, ja ho saps, vaig disfrutar com un enano. En fi, quines expectatives tens aquesta temporada a nivell general? Hòstia, clar, és el que he dit una mica abans, que el balcòning és completament impossible de prediure. Ho he intentat de totes maneres fent anàlisis, ja que al final he tocat molt aquests números. Però és que no pots fer cap anàlisi així consistent, perquè, per exemple, l'any passat, que va ser el segon any amb més casos de la història, després del 2018, supos que per la campanya aquesta, vam estar 3 setmanes de juliol, que dius, ara és quan n'hi ha de més, 3 setmanes de juliol sense cap cas ni un. Dius, bueno, com la manera possible de predir com pot anar ni quina nacionalitat destacarà més o no. No, en este cas és clara excusa el Covid. Dius, tu pots gastar això com a excusa de per què no ha sigut la temporada que esperaves. No, és que el Covid ha fet molt de mal, tal. No, clar, 2022 ja estaven completament recuperats de Covid a nivell de turisme. Bueno, sí, això segur. Tens quasi 30.000 seguidors a Twitter. Abans que he entrat a mirar-ho era 29.000 i pico. Què prefereixes? Arribar a aquesta xifra o un salt des d'un desè pis? Un bot des d'un desè pis. Això no ho faig per seguidors. De fet, això ho duc fent des del 2019 per diversió entre amics, entre grups d'amics. No va ser fins l'any passat que ho vam fer públic. Així que no és per nombre de seguidors, vull dir que ho segueix qui vulgui, però ja faig un servei en el poble de Balears amb això, perquè puguin tenir un comptatge estadístic, però que n'hi hagi, vull dir. Anem a fer... Et sembla fem una porra de casos a final de temporada? Vinga, va. Comences tu o començo jo? Comença tu, que ja tinc una mica més de coneixement de causa. Vinga, va. Jo dic que Anglaterra remunta. Fàcilment. No vaig a mullar-me no hi ha debat aquí. En aquest cas. I vaig a dir que n'hi haurà 12 casos d'anglesos saltant. 12? 12, sí. Només d'anglesos? Només d'anglesos, eh? Estic sent... Estàs apostant fort, eh? Aquí sí que aposto fort, sí. No estàs apostant exagerat, només fort. No, segon... Segon, Itàlia aconsegueix el subcampionat enguany sorprenentment, a base de l'Ambruscos de l'Emília d'Euroville del Mercadona. I tercer, mantindrem a Espanya fent salts amarrateguis des de primer i segon pisos compartits per TikTok. Com ells saben, és la seva especialitat. Sí, saben quina és la seva especialitat i mantinc que acabaran en tercera posició. Jo de podi te canviaré Itàlia per Països Baixos. Països Baixos, eh? Ja fa 2 anys que venen entrant en podi, vull dir, van fer tercers l'any passat, segons fa 2 anys, i són molt promotadors. Són molt votadors. M'encanta. Sí, clar, I en nombre de casos, a lo millor te diré, serà una mica més prudent i diré que d'anglesos n'hi pot haver 8. 8. És el número. I total de casos... m'arriscaré i diré que passarem als 25. Uau. Espera, vull incloure, ara se m'ha ocorrit a la porra un factor més, que és el vot més alt. Vot més alt? Sí. Jo vaig a apostar, vaig a trencar la plusmarca i aposto per un 9è.
Això no passa quasi mai, però... Ja dic, és imprevisible i encara tens possibilitats d'encertar. Jo pel més alt és que ja fa uns anys que hi ha vots de 700 i 800, com a mínim 1 o 2 cada any. Així que... també... Si només n'he de dir un... Podem empatar, i donar-nos la mà com a països agermanats. Perquè hi hagi una mica de veritat, però diguem 8è, també. 8è. Val. Per acabar... I si vols afegir una més, sí, per favor. És més alt sobreviscut. Més alt sobreviscut. O sigui, m'encantaria que fos el del 9è, perquè m'encantaria, però l'estadística és capritxosa. Així que direm un 6è. D'acord, jo m'entendré un 5è, que és el que ja ha estat... No, fins ara ha sortit un quart, com a més alt. Diré que hi ha un 5è. Un 5è, val. Perfecte. Per acabar, deia que t'hem, i quan dic hem, dic preparat un petit joc relacionat amb el balcòning. Val? Remotament relacionat. Imaginem que pel que siga, fa poc han hagut eleccions al Parlament Balear i el PP i Vox aconsegueixen majoria, pel que siga. Estem parlant d'una situació hipotètica. És un cas completament hipotètic. Un cas completament hipotètic. Imaginem, a més, que porten com a punt número 1 del programa un Refugees Welcome de manual. Entenent com a refugees qualsevol persona amb pasta que estiga disposada a enriquir a un grup molt concret d'empresaris per mantenir una estructura de precarietat estacional en unes illes tan superpoblades que, com Manhattan, es va enfonsant a poc. És tan hipotètic que costa d'imaginar. És molt hipotètic tot. Davant d'això, president de la Federació Balear de Balcòning, sols queda una solució, el balcòning, com ja estem parlant, però no és suficient per fer el control cinegètic de turistes necessari i cal inventar noves experiències d'esport-aventura especials per a aquesta gent. Val? Com diu la teva bio, la premissa és ser darwinísticament turismofòbics pel que comencem. Farem un planning de dia complet per un turista mig que va a Mallorca. Val? Molt bé. Mira, jo et presentaré el moment del dia, diverses opcions, i tu esculls quina et sembla millor. Val? Totes són correctes, simplement és a veure fins a quin punt de desgraciats som. En fi, primera hora. El turista acaba d'arribar a Palma PMI, o bé torna de festa, això no ho sabrem, perquè un turista no dorm. No entén horaris. Clar, i se l'animarà a fer una activitat. Com sabem que serà un dia llarg i calorós d'agost, la millor manera de començar és refrescant-nos. Val? Ara, tenim 3 opcions. L'opció A és què millor que una sessió de penya-segading, l'opció naturista del balcòning, zona de salt a poder ser Cap de Formentor. Després tenim l'opció B, l'aigua més fresca per aquesta època, sempre està als embassaments, així que toca una sessió de salt des de la presa de l'embassament de Cúber, concretament pel costat alt, 28 metres de pura frescor. I després tenim l'opció C, que és visitar Manacor, un poble amb el mateix encant que Mollet del Vallès, i cridar Rafa Nadal Parera subnormal. Tu esculls. La solució de Rafa Nadal m'atenta molt. Aquesta potser sigui recurrent, per si vols deixar-la per més avant. D'acord. Perquè pots cridar subnormal, però potser tens gent que li segueix qui sa festa. Ai, potser, hòstia, aquesta no l'he vist venir. Així que, sense dubte, Formentor, perquè Penya-segading ho està petant últimament. Ho està petant i és un lloc molt, molt maco per fer Penya-segading, si algú n'està escoltant. I molt allunyat de qualsevol hospital. Exacte, també està molt bé. Que arribar serveis d'emergència a temps. Arriba hora de dinar, val? 38 graus a l'ombra i 140% d'humitat, un dia normal a Mallorca. Es portarà el turista a algun lloc on degustar autèntic menjar mallorquí. Tenim l'opció A, que és qualsevol terrassa sense ombra és vàlida per menjar pa amb allioli, olives i fotre-se una botella de ron Amazona. L'opció B és fer 2 hores de cua al sol al restaurant Escruze per demanar un arròs brut ben calent, un plat de fritada i una botella de ron Amazona. I l'opció C, que és visitar Manacor, un poble amb el mateix encant que Sant Boi de Llobregat, i cridar Rafa Nadal Parera subnormal. Va, sí que és bé que és recurrent, això. Jo apostaria claríssimament per la terrassa en el sol. Perfecte. Sí, passem d'Escruze i anem a la terrassa al sol. Veiem quins colors duen, que el nostre color corporatiu està inspirat en
en els colors dels guiris. Claríssimament Terrassa en el sol i una mica de... Sobretot cervesa de gerres de litro, que no sé com en els 2 globs ja no ha tornat calenta. Exacte, d'aquesta que et va deshidratant a mesura que vas bevent. Aquesta mateixa. Perfecte. Mitja tarda, val? Si pel que siga hi ha algú que ha practicat penya-segading i s'ha fotut 4 litres de cervesa al sol, si queda un supervivent, tenim més experiències. La primera és, la A, és una passejada per baixar al dinar per Son Gotleu. Important, treure moltes vegades l'iPhone 13 Pro Max recent fet per fer fotos, per fer publireportatges. L'opció B és una passejada per baixar al dinar pel centre de Palma. Molt important, treure moltes vegades també l'iPhone 13 Pro Max per fer fotos. I la C, com no et pots ni imaginar, és una passejada per baixar al dinar per Manacor, un poble amb el mateix encant que Castelló de la Plana, unes salutacions a Castelló, i cridar Rafa Nadal Parera subnormal. Molt bé. Si li sumes iPhone 13 a Manacor, que visiti Manacor. Manacor, vale. Que si al final s'ha decidit anar a Esclusa i no anar a una terrassa, ho tindràs... Sí, queda prop. Vale, perfecte. I ja sols en queda una. I crec que ni faria falta cridar Rafa normal, I ens queda únicament una, que és de Sora Baixa en avant. Si algú queda viu, l'opció A, un campionat de tradicional balcòning. Ara sí, el premi tantes cerveses com pisos de caiguda. Hòstia. Aquesta no l'havies pensat, L'opció B, escoltar la discografia sencera d'Antònia Font. Totes les cançons, totes, absolutament totes, fins a embogir i voler saltar pel balcó, fet que no s'impedirà. I l'opció C, que és visitar Magaluf, recórrer tots els bars possibles i cridar Jay Grealish fucking retard. Hòstia, molt difícil d'elegir, I crec que li afegiré un afegit a l'opció B, que és cridar Antònia Font subnormal. Aquí sí que la millor te maten. Pues llavors, escollim la B? És que, però... Tu mateix. Jack Grealish a Magaluf pot ser molt mortífer, també. Pot ser terrible. Bueno, també te pots trobar gent del Manchester United, del Liverpool... La primera opció era cerveses i campionat de balcòning tal qual. Sí, la primera un tradicional campionat de balcòning. Vale. Escoltar Antònia Font subnormal. Compte que jo puc dir moltes vegades Rafa Nadal subnormal, però l'Antònia Font subnormal m'està fent impressió, També té els seus haters. No tants com el Rafa. No tants. Pues, tu mateix, president. Sí, opció B. L'opció B. Llavors, opció B plus. Llavors les respostes són penya-segading, terrasses sense sol amb molta cervesa, passejada per Manacor i insultar als Antònia Font. Moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres, president de la Federació Balear de Balcòning. Vosaltres amb aquest joc. Tan de puta mare. Una abraçada molt forta i anem parlant. Moltes gràcies. Beníssim. Molt bé. I que adeu. Adeu. Al principi del programa us hem preguntat per què és el pitjor que us han venut i ens ha escrit el mateix Vladimir Putin dient em van vendre un mercenari que al final no m'ha fet el pes. Li regalaré el pròxim viatge al Titanic. Bona nit i fins la setmana vinent.